És una església inacabada d'estil neoromànica construïda als anys 40 i finançada per la Junta Nacional per a la Reconstrucció de Templos Parroquiales de l'època. Josep Maria Sanier i Vidal, arquitecte de la diòcesi de Barcelona, va dissenyar l'església del Bon Pastor el 1944 amb un objectiu clar. Rescatar aquest lèxic arquitectònic del romànic simbolitzava construir uns temples que tenien una enclau, o sigui, que tenien una clau de recristianització després de la Guerra Civil. I a més en un nucli, aquest del Bon Pastor, que era un nucli anarquista per excel·lència. Aleshores l'Església té aquest missatge, no?, de recristianitzar. La imatge d'un pastor presideix el temple des de l'absis. Aquesta escultura va ser un regal de l'arcabisbe de Toledo, Enrique Pla i Daniel. A la figura es reprodueix l'escut d'aquest cardenal nascut a Barcelona. És un exercici d'autopropaganda d'aquest Enrique Pla i Daniel. A més, heu de pensar que aquest personatge, l'Enrique Pla i Daniel, és un dels ideòlegs del concepte de la cruzada espanyola a favor de les tropes franquistes. Això és important perquè a través de les seves encícliques desenvolupa aquesta idea de la cruzada espanyola i a partir d'aquesta idea sorgeix la denominació de Franco, Caudillo i Pastor. L'església del Bon Pastor conserva també aquestes pintures d'inspiració bizantina i algunes escultures que s'han restaurat recentment gràcies a la investigació del Sergio Fuentes. Aquest historiador de l'art ha cercat durant 2 anys els documents per estudiar els orígens i els elements principals del temple. Aquesta feina ha servit per documentar el llibre L'Església del Bon Pastor de Barcelona, Història, Art i Arquitectura. I crec que és importantíssim per entendre a Barcelona de manera completa, perquè al final, si no, si ens limitem al turisme de masses, crec que quedem limitats. Limitats per entendre l'art que tenim a Barcelona i també la història. En aquest cas, el cas de l'Església del Bon Pastor de Barcelona és importantíssima per entendre com es construeix la Barcelona de postguerra, un moment clau per entendre la contemporaneïtat. El llibre es pot trobar a la Sala Ciutat de l'Ajuntament de Barcelona i a les llibreries Dit i Fet de Sant Andreu, Abacus i Fnac.